feu això? I han de fer la mida de la bandereta. I després feien piquets negres per cosir-ho. Ben cosit, ben cosit, ben cosit, i quedin ben drets, que no quedin torts ni mal fets. I som una paciència, cosir-ho a poc, amb un fil que és a posta. És un projecte pilot, hem de veure com va, amb les condicions meteorològiques també, no? La pluja, el vent i de més, però bueno, la nostra il·lusió és que pugui anar bé i que pues, cada any puguem enramar més places o carrers, si és possible.